Bueno, jo trobo, creiem des de l'Esquerra Unida, que dins de les aules s'ha de fer una doble tasca, tant des de les lleis, la legislació que n'hi ha ara, que encara no és prou agressiva contra aquests comportaments, i després l'educació dels mestres i dels companys que tenen la gent dins de l'escola. La col·laboració entre els pares i els alumnes i els professors, això seria una de les parts essencials. També l'educació en la diversitat i sobretot que també al final l'educació no només és la donen els professors, també la donen els pares. També caldria explicar als pares com han de comportar-se en aquest tema a les cases per a que els fills aprenguen a respectar a la diversitat. Jo crec que el més important d'ahir és l'educació. Jo crec que és un treball que hem de fer entre tots, entre la societat, entre els pares, entre els germans, entre els professors, perquè a la fi la gent el que deu estar és tranquil·la, estar a gust amb els seus amics, amb els seus companys de classe i educar en igualtat, en respecte i en ciutadania sobretot. Crec que aquesta és la millor manera per entendre la ciutadania com a una manera de viure en la que tot el món estiga igual i òptim. Bueno, és que això seria més lògic que parlar a la gent de joventut, del meu partit, però bueno, tenim una sèrie de mesures per a reduir-les, per a integrar-los dins el mercat laboral que ens rebutja totalment i que, bueno, que a banda de tota la preparació que tenen, que és molt forta, però estan sent rebutjats pel mercat de treball. Les polítiques que nosaltres proposem són realment fer plans joves d'ocupació reals, no com el que ha fet la Generalitat, que és bàsicament destinar ni un duro més a les polítiques d'ocupació juvenil. Per això nosaltres demanem que se faci un pla real d'inversions en ocupació juvenil i sobretot acabar amb la dualitat del mercat laboral i tots els tipus de contracte que hi ha, perquè al final el que això provoca és que els joves siguin més precaris sempre en els nostres llocs de treball i s'ha demostrat que aquells llocs de treball que són més indefinits, estan més protegits, són els que s'han conservat durant la crisi. Per tant, hi ha que aconseguir que els joves també accedisquen a aquest tipus de treball. Sobretot nosaltres el que volem i sobretot jo crec que ahir l'aturament el que més ens importa a nosaltres com a joves socialistes és l'aturament juvenil, que així al País Valencià és molt elevat. Nosaltres el que sobretot volem són polítiques de creixement, que n'hi hagi despesa pública per a que la gent encontre treball, per a que les petites i les mitjanes empreses poden crear llocs de treball on la gent pugui treballar. Jo crec que ahir la diferència és entre nosaltres i el partit que està manant ara és sobretot invertir per a que hi hagi una política d'expansió, una política de creixement, però l'austeritat que crec que l'únic que està fent és més misèria, un retall de drets i que crec que amb tot el que ens ha costat aconseguir un estat del benestar, un estat social, l'important ara és defensar-lo, perquè els drets no sols han de gaudir-se, sinó també de defendre's, i crec que ara és el moment.